La jornada, organitzada per Infotúria i la Televisió Valenciana a Punt, amb el nom El desenvolupament industrial com a atracció d'empreses, ha reunit al conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafael Climent, a l'alcalde de Vilamarxant, Xavier Jorge, i la presidenta de la Mancomunitat del Camp de Túria, Lola Celda. Xavier Jorge, alcalde de Vilamarxant, ha inaugurat la jornada destacant l'esforç que s'està realitzant en Vilamarxant en innovació, emprenedoria i indústria. Sí, al final todo el tema de inversión que ha fet Vilamarxant en el subpolo industrial, en un centre com este, que és un referent comarcal, per no dir provincial, en quant a emprendiment i en quant a innovació, fa que estem atraient ara molta inversió, molt de talent i molta indústria. Lola Celda, presidenta de la Mancomunitat Camp de Túria, ha destacat el potencial de la comarca i el treball que s'està desenvolupant des de la Mancomunitat. A nivel de nuestra mancomunidad y de nuestra comarca creo que sí, y somos conscientes del potencial que tenemos y por eso durante todos estos años estamos trabajando. Tal y como ha dicho el Consejo en sus últimas palabras, que me ha parecido pillar, que en la parte de la economía hay cosas muy importantes. Está la industria, está el comercio y está el turismo. Son tres áreas o tres patas que desde la mancomunidad hemos trabajado mucho durante estos años anteriores. D'altra banda, el conseller d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Rafael Climent, ha sigut l'encarregat de posar el punt final a l'acte destacant el paper de la col·laboració público-privada i la voluntat de l'administració per apostar per la indústria. Estem fent les coses bé i amb col·laboració público-privada, vull dir, i una implicació molt clara per part de l'administració, ajuntaments, bàsicament, i Generalitat, i sobretot també una aposta molt decidida per tot el sector empresarial.